Ha arribat l'hora de donar-nos el sí vull per a tota la vida. Cada segon, cada minut, cada hora, cada dia et trio tu. Aquest rellotge marca l'inici de tota la vida junts. Sí a tot. T'estimo molt. T'espero a la catedral, molt nerviós, però ple d'amor, i en una felicitat que no em cap dins. Perquè quan et veuré arribar, sabré una vegada més que ets el millor que m'ha passat mai a la vida. T'estimo, avui sempre, Tomàs. Som un gran equip i cada dia que passo ho veiem més. Compartim valors, somnis, projectes i una manera de viure que ens fa créixer i avançar junts. El sí d'avui és un sí a formar una família, a seguir creixent com a parella i anar sempre de la mà. Tinc molta il·lusió de pensar tot el que ens vindrà. Per això sí, vull que disfrutes cada segon del dia d'avui. Este dia és per a tu. Ara només queda que et posis el detall que t'he enviat, agafis el plan i et prepares per a venir a trobar-me.